L'Ajuntament de Tortosa continua duent a terme diferents actuacions d'arranjament en els camins municipals, en este cas corresponents a l'àmbit del Coll de l'Albà. Ara els treballs es centren en espais com el camí de la Font de Gràcia, on ja s'han dut a terme tasques d'anivellament del terreny amb diferents tipus de maquinària i s'hi han formigonat els punts amb les pendents més pronunciades. El cost d'estos arranjaments ascendeix a gairebé 160.000 euros. L'Ajuntament d'Arnès ha instal·lat càmeres de seguretat a l'estació de transferències municipal per acabar amb les males pràctiques que s'hi produïen. Des de l'estiu es sanciona els comportaments no permesos que capten les càmeres i ja han posat 5 multes. Persones d'altres municipis al pareixer hi abocaven escombraires. Van decidir tancar les portes de la instal·lació i tot i així els llençaven brossa per sobre la tanca o la deixaven a la porta. El tancament de les estacions de transferències s'ha fet a tots els pobles de la comarca i el Consorci de Residus ha activat una deixalleria mòbil per als voluminosos. Els bombers van treballar durant la tarda de dimarts en dos rescats a les Terres de l'Ebre. El primer a Roquetes, on dues persones desorientades havien quedat bloquejades en un barranc de difícil accés a la Caramella de Roquetes. La segona actuació es va dur a terme a Alcanar, en el qual es va rescatar una persona que havia patit una caiguda en bicicleta a la zona del Racó de la Riba i tenia una contusió a la cama. Després de ser atesa, va ser evacuada amb helicòpter i va ser transferida a l'ambulància. La policia local de l'Ampolla, juntament amb els Mossos d'Esquadra, han desmantellat una plantació de marihuana indoor situada en una finca rural en el terme municipal de l'Ampolla. Els agents estaven realitzant patrullatge preventiu per zones rurals de la població quan es va localitzar una plantació amb 800 plantes en fase de creixement. Posteriorment s'ha detingut una persona relacionada amb aquests fets.